any old time. Free to sing my song, oh, it gets out of time. Free to sing my song, though it slips out of time. So love me, hold me, hold me, love me, but I'm free to do what I want any old time. Yeah. Love me, hold me, hold me, love me, but I'm free to do what I want any old time. I'm free to do so I please any old time. I'm free to please who I choose any old time. Hold me, love me, hold me, but I'm free to do what I want any old time. Després de 4 anys de treball constant, de treure temps del nostre temps lliure, les nostres famílies, els nostres amics, després d'un creixement curt però constant a dins de l'associació de motors independentistes, hem arribat a aquesta recta final on hem abocat tots els nostres esforços per aconseguir aquest esdeveniment, la 5a manifestació independentista en moto, en la que hem assolit la més gran manifestació que s'ha fet mai en moto en aquest país i en aquest estat. Els companys, simpatitzants, socis i sòcies de motors independentistes hem trobat a l'associació la manera de demostrar el nostre amor cap a les nostres màquines i alhora cap al nostre país, recolzant aquells esdeveniments que ens han de portar a la sobirania de la societat catalana. Érem 850 motos a Vic, increïble. Personalment havia assistit a totes les altres manifestacions de motards independentistes l'11 de setembre i mai havíem aconseguit una mobilització tan grossa des de l'inici, a la plaça de Vic. Volíem aconseguir que fossin més de 1.000 motos a l'entrada de Barcelona i a Vic, ben d'hora, venint de tot arreu, motos de tot arreu, de tot el territori català. Ja n'érem 850. Tot un repte que havíem aconseguit, havíem fet possible. Les imatges eren increïbles, ens han quedat gravades a la ment per tota la nostra història. De fet, no és un repte que s'hagi plantejat només motards i que l'hàgim aconseguit només motards. Sempre hem comptat amb la col·laboració de les altres associacions i entitats de la població civil, entre elles l'Assemblea Nacional Catalana, sobretot la de Vic,
que va ser la que ens va demanar els permisos, la que va ajudar a fer que tot fos ben fet, entre també marcar la V baixa a la plaça Major, perquè quan arribessin les motos, a ben d'hora del matí, es poguessin posicionar i localitzar formant una V baixa. Ens va venir a gravar un dron i la veritat és que les imatges gravades han sigut espectaculars. A la plaça de Vic, a les 8:30 ja no s'hi podia entrar, era plena de motos. I van començar els parlaments. El president de Motors va dirigir unes paraules als assistents, molt agraït per tot el suport i tot el que s'havia aconseguit. També van comptar amb la col·laboració d'una altra entitat social, que és Súmate, on el president, l'Eduardo Reyes, va també dirigir unes paraules de suport. I, de fet, també vam comptar molt amb el suport de l'Ajuntament i dels Mossos, que ens van donar moltes facilitats a l'hora d'organitzar aquesta gran trobada de motos. Controlar 1.000 motos és molt difícil i estem molt agraïts per al seu suport. Si anem una mica enrere amb la cronologia, el 2012 vam fer la gran manifestació a Barcelona i ens vam donar a conèixer al món. En aquell moment el món es va preguntar què és això, què fa tanta gent aquí i què està passant. Davant d'aquestes preguntes, davant de tot això, durant el 2012 van anar indagant i van anar fent. El 2013, amb la via, ja va ser el fet clau de donar a conèixer tot el món. A més, donat d'una manera gens agressiva. La gent reclama la independència per la força, la majoria de cops, i nosaltres ho estem fent de forma democràtica. Demanar-ho agafant-se de les mans i fent una via de 400 quilòmetres va ser el pas definitiu a donar-nos a conèixer. Per tot això, la comunitat internacional va començar a demanar-li a l'inútil del Rajoy: hosti, què està passant en aquest moment? El Rajoy i companyia es van agafar a la Constitució i de la Constitució no surten i segueixen així. El 2014 ha de ser el pas definitiu. Jo us demano perdó per haver convocat la 5a manifestació independentista en moto. Espero no tindre que convocar-la mai més. No sóc jo, som molts. Els he d'agrair a tothom que ha donat un cop de mà. Súmate, no sé si sabéis que somos una asociación de personas que sí que decimos que somos españoles pero que somos catalanes. Que som catalans perquè estimem la terra aquesta, perquè hem plantat unes arrels aquí que no las quitará nadie. Nadie, somos catalanes. Parlem com parlem. Hace solamente escasamente un año, yo no había nunca hablado a tanta gente, ni nunca me había escuchado tanta gente. Siempre había sido una persona independiente, no independentista, porque pensé que las personas, cada uno tenía que buscarse la vida, porque visto lo visto en estos regímenes que nos han dado, aquellos que dicen que la democracia vino hace 38 años, mentira. No vino esa democracia la vamos a construir nosotros ahora, una verdadera democracia, demostrándolo hoy y el 9 de noviembre, cuando vayamos todos a decir que esta es nuestra tierra y que esta tierra la vamos a regir nosotros, los catalanes. Parlem com parlem. Hayamos nacido donde hayamos nacido, queremos esta tierra y por ella es por la que vamos a luchar. Som la cançó que mai s'acaba, som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada, som la revolta d'un sol crit, som l'espurna que encén la flama, som la lluita que hem compartit, som la pedra en la barricada, som el poble per construir. I quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar, som una història per guanyar, tot un futur per començar.
mai tancada. Som la història que no han escrit. Som l'aprendiz de la tempesta. Som els estels que van teixir. Som l'esperança i la tristesa. Som el poble per construir. I quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar. Som una història per guanyar, tot un futur per començar. Per guanyar, tot un futur per començar. Som la cançó que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta d'un sol crit. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que compartim. Som la pedra en la barricada. Som el poble per construir. Ens trobem ja més de 1.000 motos que hem sortit de Vic, passant al Bages, cap a la Noia i arribant al punt esperat que és la benzinera del Bruc. I la satisfacció d'anar amb la teva colla d'amics, d'anar amb la teva passió, que és la moto, i amb el teu sentiment, que és el teu país Catalunya, doncs tots allà amb rua. I entrar a l'estació de servei del Bruc i ja està plena de motos, i som els primers en arribar. I és fantàstic la sensació d'anar entrant motos, ens posem a organitzar perquè vagin passant i no és sant que entre motos i més motos, i quan creus que ja estem tots, no, encara entren més motos i no paren d'entrar motos, i molt interessant veure els Mossos que no se'n saben a venir. Fem fotos perquè crec que no han vist una cosa així en molt de temps en la seva vida, i ja ens trobem tots engegant les motos amb molta emoció, amb molt de soroll i sortint amb els 2 carrils plens, amb els Mossos, direcció Barcelona, direcció cap a l'11 de setembre, direcció cap a la independència. La meva experiència com a motor independentista i a més com a reporter de GoPro amb el tema d'aquesta última manifestació de l'11 de setembre del 2014 ha sigut molt fort, perquè ens han trobat una quantitat de gent que ens ho esperàvem en principi, però més que res ha sigut la sorpresa de quantitat de gent que no ens ho esperàvem, però al mateix temps, el viure-ho, anar sobre la moto i veure que hi ha molta gent que s'ha sumat amb aquest tema, després l'experiència també de pujar als ponts, veure com la gent passa i se'n dona compte del que estem fent, i és una experiència molt forta, ho has de viure. Llavors, també arribar al Bruc, veure la quantitat de motos i motos que pràcticament no es pot entrar, el que és a la benzinera, l'àrea que és molt gran, a la zona de camions i això. Després, a l'hora de sortir, veus que la gent surt, però quasi no pot sortir de la quantitat d'aglomeració de gent. Quantitats, no sé si havíem comptat 11 quilòmetres de cua de Vic a lo que és l'àrea de servei del Bruc. Una vegada sortint el que és del Bruc també, en el meu cas, sortir l'últim
i fins a arribar ben bé dintre Barcelona, poder arribar a la capçalera del grup, del que és el cap del grup, i bueno, les emocions aquestes dels ponts, de la gent esperant-te i encoratjant-te del que estem fent i el que estem visquent. Són moments molt històrics que et fan que això et toqui la fibra i que engresqui a molta gent, perquè és una manera de contribuir a fer que el país tiri endavant i tinguem un estat com Déu mana. Catalunya té una història des de fa més de 1000 anys, de vegades gloriosa, altre cop per oblidar, perquè en els últims 6 segles sembla que haguem trepitjat una immensa ensaïmada de bubi castellà. Piti collons, ja n'estem farts de baixar-nos els pantalons. Piti collons, prendre pel sac botifles i borbons. La primera entomada ens la varen endinyar, arrencant al segle XV, allà al castell de Casp, ventrifugues i amenaces ens varen encolomar. Per tota la barra un monarca castellà. Piti collons, ja n'estem farts de baixar-nos els pantalons. Piti collons, prendre pel sac botifles i borbons. La segona entomada ens la vàrem empassar quan el net d'aquell monarca tot cofoi es va casar amb la reina castellana, i així vam poder formar un imperi dominat pel regne castellà. Piti collons, ja n'estem farts de baixar-nos els pantalons. Piti collons, prendre pel sac botifles i borbons. La tercera entomada tots la vàrem encaixar amb la ràbia i impotència de veure el país trencat. Part del nord de Catalunya ens el varen extirpar entre dos reietons, el gavatx i el castellà. Piti collons, ja n'estem farts de baixar-nos els pantalons. Piti collons, prendre pel sac botifles i borbons. La quarta entomada és la que ens va fer més mal, ens la van dinyar un Borbó. Ara ja fa 300 anys una guerra va acabar amb el govern català. Des de llavors som conquesta de l'imperi castellà. Piti collons, ja n'estem farts de baixar-nos els pantalons. Piti collons, prendre pel sac botifles i borbons. Jo el que recordo molt és quan vam sortir fins al Bruc, hi havia 11 quilòmetres de motos, i del Bruc a l'entrar a Barcelona n'hi havia 15, i nosaltres anàvem de les primeres motos. I me'n recordo molt el que és entrar a Barcelona, que semblava que tot el país estigués de fora, semblava amb la cavalleria que entrava a Catalunya, ja estava tot decidit, ens aplaudia tothom plorant, una cosa emocionant, però emocionant, bueno, és que era bestial. O sigui, jo tota l'estona anava dient, va parir quin tros de país que tenim, perquè era una cosa bestial, bestial. Tothom content, no hi havia ni una mala cara, era una festa, era entrar a la cavalleria, vull dir, és que ho tenien tot. I a més, la gent, un comportament tan maco, sense cap incident, entrant amb la urbana, amb els Mossos d'Esquadra, vull dir, va ser tot una gran festa. Del que me'n recordo molt és d'una paraula que va dir el Preci, que aquesta frase seva, que va dir, som la minoria sorollosa, i és veritat, perquè com que diuen que hi ha la minoria silenciosa, doncs nosaltres érem la minoria sorollosa, però és que era bestial, era bestial. La gent plorava, nosaltres ploràvem,
Jo tenia la sort que, com que era copilot, ho podia potser veure més i estar més tranquil·la, em vaig quedar amb tots els detalls. Es van anar afegint scooters i gent de Barcelona que no ho tenien ni previst i ens veien i es anaven afegint. Vam acabar donant-nos les mans amb el que tenies al costat, que no el coneixies de res, i va ser una cosa preciosa. I la gent plorant pel carrer. Vull dir, l'emoció era total. I nosaltres anar fent així, clar. Va ser triomf total. Ei, motorista, jo fa 3 mesos m'he tret el carnet. Vaig veure la manifestació l'11 de setembre de l'any passat i em vaig emocionar molt. O sigui, vaig decidir que m'havia de treure el carnet, havia d'anar amb aquesta gent. O sigui, vaig anar amb ells, he estat a la plaça i vaig veure motos, tota la plaça de Vic plena, el carrer d'en Verdaguer, un carrer que entra dins a la plaça, tot plena. O sigui, motorista, si tu tens carnet i tens moto, has de venir amb nosaltres, no ens pots fallar. Has de venir a la propera sortida sense pensar-t'ho. Bé, aquí s'acaba el que es donava. Voldria començar fent agraïments, i els agraïments en aquest cas, primer de tots a la meva família, a la Clara, a la Bruna i l'Ot, pel que han aguantat, per donar-me força, per donar-me suport, per ajudar-me en els moments claus. I, a més, a part d'això, en quant a Motors, crec que hi ha 3 persones que són clau en la història de Motors. La primera és l'Oriol Marlès. Sense ell va ser el que va tindre la idea, va ser el que va engegar el projecte i el que va convocar la primera manifestació. Després va entrar en el grup l'Enric Piera, que va agafar l'associació amb molta força, ens va fer les bases per ser legal, ens va ajudar a posicionar l'associació legalment, diguem-li. I una tercera persona clau ha estat en Jeroni. En Jeroni ha fet una feina sorda. Ha portat l'administració, però a l'hora de tindre problemes, a vegades et dona un cop de mà dient que sí, que té tot el suport, o fins i tot et porta a la contrària i et convenç del contrari. Aquestes 3 persones és el que jo li voldria agrair de tot cor, que haguem arribat fins aquí, tenen una part de culpa. Ja que hem parlat d'això, voldria parlar una mica de la història de Motors independentistes. La primera manifestació a Vic era amb 40 motos només, i entrant a Barcelona 150 motos. Al llarg dels anys ha sigut una suma de motos, motos i motos, cada cop més. Gràcies a la feina feta, gràcies als valors del país, gràcies al convenciment de la gent. Directament, si parlem de la 5a manifestació independentista amb motos, us he de dir que tot comença el mes de maig. El mes de maig comencem a demanar permisos a Mossos d'Esquadra, a Trànsit, a Guàrdia Urbana, a l'Ajuntament de Vic, a enviar correus a tot arreu. I la idea, al mes de maig, d'entrar amb 1.000 motos a Barcelona, surt en una reunió de Junta d'ell, hauríem d'entrar 1.000 motos a Barcelona. Quan ens ho vam creure, ho vam aconseguir. Gràcies a les xarxes socials, hem estat molt actius a les xarxes socials, hem treballat a les xarxes socials, però aquest any crec que hi ha hagut un factor decisiu que ha sigut l'incorporar la propaganda. En quant a l'Assemblea de Vic, els hi voldria agrair la seva feina a Vic. Van fer els permisos, van marcar la V baixa, van estar al costat nostre i ens van fer un cartell i van aconseguir que entréssim 900 motos a Vic, algo increïble. El rècord el teníem en 340, gairebé hem triplicat el nombre de motos. En especial li vull agrair també a en Jesús Planxart la feina que va fer. Penseu, a 9:15 del matí ja teníem la V baixa feta. La previsió era acabar-la a 9:45. A les 9 vam tancar l'accés a la plaça perquè no hi cabien motos i vam omplenar tot el carrer Verdaguer, que és el carrer que arriba fins a la plaça. Els Mossos d'Esquadra també ens han donat molt de suport. Fins i tot ens van arribar a felicitar per la manera de circular. Aquest any he de felicitar tots els participants que han anat en circulació en forma de serra. I això va ser el millor de tots els èxits, va ser aquest. Ni un sol accident, 1.500 motos entrant a Barcelona, ni un sol accident. Diem el nombre de motos, però és que si diem el nombre de persones ens en anem a 2.000 persones. Teniu en compte que és poca cosa perquè d'1.800.000 de la V baixa de Barcelona, un 1% l'hem aportat una associació que és petita, que és digna, que té força i que ha relat.
Aquest any, a l'arribar al Bruc, ja hi havia 250 motos esperant-se. Veure, suposo que ja ho hauran dit altres companys, veure els Mossos d'Esquadra amb els seus mòbils gravant, la gent dels camions gravant, la gent dels autocars parant per gravar les motos. Impressionant. I l'entrada de Barcelona, què voleu que us digui? Emoció a flor de pell, plorar tothom, aplaudiments, portar 1000 motos a darrere i sentir els crits de la gent donant suport. I per últim, el gran èxit d'aquesta manifestació, l'orgull d'aquesta manifestació ha sigut les emocions, els comentaris al Facebook, els comentaris pel carrer. Ostres, això ho recordaré tota la vida. Gràcies per la feina que heu fet, sou collonuts, sou els millors. Això no té preu, aquest ha sigut l'èxit. Per finalitzar, una frase d'una cançó de l'Elèctrica d'Arma i que em recorda especialment en Pep Fortuny, que és, i dedicada a l'inútil del Rajoy, la gent vol viure en pau i a 4 desgraciats no els hi dona la gana. Són acabats, sempre foten la punyeta. Moltes gràcies a tothom, un agraïment especial a la Junta i recordeu, independència! Tornaria a parlar tendrament d'aquesta terra. Parlaria a tothom del seu alè constant. Tornaria a parlar amargament de tanta guerra. Parlaria a tothom dels gemecs del mar. Cap on sigui que giro l'ull i per tot on miro, veig la mateixa colla de porcs potinejant el món i fent destrossa. Sí, la gent vol viure en pau i a 4 desgraciats no els dóna la gana. Senyors que maneu tant, si escopiu al cel us caurà la cara. Si pixeu contra el vent, us mullareu les cames. Tornaria a parlar tendrament d'aquesta terra. Parlaria a tothom del seu alè constant. Tornaria a parlar amargament de tanta guerra. Parlaria a tothom dels gemecs del mar. Ai, la gent vol viure en pau i a 4 desgraciats no els dóna la gana. Són... Sempre foten la punyeta. Estats carronya, bèsties de guerra. Les seves festes són criminals. Al cel els cossos l'hora ha sonat. És la rauxa dels condemnats. Ballarem amb energia damunt tota la porqueria, perquè aquesta és una música tossuda i obstinada. Música per ferir-se els peus ballant al seu voltant. Sí, han de caure les muralles, totes, totes, totes. Les trompetes estan preparades.